Soc enginyer de professió, pare d'un nen i una nena i sempre he entès la política com un servei ciutadà que tots hauríem de fer. He dedicat una part de la meva vida al servei públic. Em vaig presentar per un compromís personal. Ara faig el pas i em presento com a alcalde. Des de sempre he cregut que la Seu és una gran ciutat per viure. Segur que esteu tots d'acord amb mi. Però des de fa uns anys no acaben d'anar prou bé les coses. La ciutat no funciona, la seguretat, la neteja, l'habitatge, la sanitat, la gestió municipal. Així no anem bé. Això no va de cicles, ni d'uns contra els altres. Això va de nosaltres. Això va de la Seu, de la nostra manera de viure. Hem de recuperar l'orgull i el lideratge per tenir un projecte de ciutat que tant aquí com a fora generi respecte i admiració. Necessitem recuperar també el valor de la feina ben feta. Una ciutat on s'imposi el rigor en la presa de decisions, que aposti per governar bé, que no improvisi, que recuperi la il·lusió de la seva gent. Hem de sentir-nos orgullosos de ser de la Seu, on es governi per a tothom des del diàleg. La Seu som tots. No serà una tasca fàcil, però estic convençut que podrem fer-la amb un equip ben preparat, amb experiència i ple de compromís. Un equip disposat a dedicar tot el seu esforç a la nostra ciutat i, sobretot, a cadascun de vosaltres. Sabem que el futur pot ser millor, sabem que serà millor i ho farem entre totes i tots. Tornarem a estar orgullosos de ser de la Seu. Som-hi!